Avui amb la revista Li Aigo m'he escapat dels meus mossets per conèixer en Paco i na Pili, dos mariscadors del Port de Maó que m'han d'explicar quins són els secrets per collir musclos. A veure si els veig. Paco! Pujo, eh? Sí, puja, Què tal? puja. Com Molt estàs? bé, tu? Bé. Molt bé. Escolta, quina passada, això. Sí? Hola, que ets na Pili, Na tu. Pili. Què tal? Encantat, eh? Molt bé. Bueno, és que això és la barca dels mariscadors, no? Sí, com pots veure és una barca una mica diferent, però Ja ho veig, està ja. preparada per aquesta feina. Això per prendre el sol malament, no? Bueno, es podria emprar, sí. Oh, ja, bueno, però aquí la feina qui la fa, no? Sí, exacte. Molt bé. Escolta, i els mariscadors, què feu? Aneu a collir o aneu a pescar? Anem a collir. Aneu a collir. Sí, Vale, sí, sí, que és sí. com si anéssim a cercar esclata-sacs o anem a cercar múscul, no? Exacte, el sembram i el recollim, sí. Molt bé. I com funciona això? A veure, explica'm una miqueta, perquè jo veig aquí una màquina. Bueno, principalment funciona que durant una època de l'any importam musclos d'altres puestos del Mediterrani, el penjam a les muscleres i després hi ha una feina de control i d'esperar que madurin per una vegada se cuits i els duim aquí, processam per les màquines, depuram i els venem. Però que colliu musclos tot l'any, que diguéssim? No, més o menys comença a partir d'abril, març i acaba a agost, setembre. Vale. Depèn una mica de la climatologia també de l'any, no és matemàtic. No és matemàtic, bueno. Però al final, d'alguna manera, els musclos estan com ficats dintre del fil o són naturals o són unes muscleres vostres, no?, que diguéssim? Sí, exacte. Bueno, les muscleres eren de mon pare i bé, ara sí que són nostres. I res, al final són com a petites tanques, però dins la mà. I el que fèiem és el que te comentava, introduïm musclo i el cuidam fins que és gros per vendre. Molt bé. Escolta, els musclos del Port de Maó, què diferencia de la resta de musclos que coneixem? Perquè, clar, jo els veig tots iguals, negres, bueno, més grans, més petits. Aquí com són? Bueno, és espècie Mytilus gallo provincialis. Com? Mytilus gallo provincialis. Mytilus gallo provincialis de González. Sí, i bueno, és una espècie que es cultiva principalment en el Mediterrani i bueno, sí que tendeix a ser una mica més petit que potser el musclo de l'Atlàntic, però bueno, el que més es diferencia és amb el gust, que la mà d'aquí li dona un gust molt sabrós, i també la proximitat que tenim amb els nostres clients, que al final traiem el musclo i en menys d'una hora són a les peixateries. I si els tinguéssim, per exemple, a Fornells, tindrien un gust diferent que tenir-los en el Port de Maó? L'aigua del Port de Maó li dona un gustillo? Home, bueno, hem de dir que el Port de Maó és únic en molts aspectes, però també en el biològic, i es dona les condicions idònies perquè el musclo pugui créixer i es pugui reproduir. Al final fa com una espècie de ria, que no ho és, però sí que fa com una espècie de ria. Sí, sembla una ria, de fet. Exacte, hi ha corrents que el que fan és aportar matèria orgànica, fitoplàncton, i ells d'això s'alimenten. Molt bé. I hi ha musclos home i femella, com en Paco i la Pili, o no? Sí, el que ells mateixos van canviant. Segons el moment poden ser femella o poden ser mascles. Perquè vosaltres, d'alguna manera, inoculeu, no? És a dir, embarasseu el fil, o com funciona? Bé, jo m'imagino, no sé. No, bueno, a part d'importar musclo, també el que fem és el procés de cribatge, els petits, els tornem a plantar. Així que ho posam dins un forro, que es torna a penjar, i ells allà maduraran i també es tornaran grossos. Molt bé. Bueno, jo m'agradaria veure tot això, perquè això suposo que deu anar en marxa i haurem de sortir d'algun moment. Sí. Bueno, també a poc, des que els meus inicis, diguéssim, he anat mecanitzant el procés per això, perquè sigui com més bo de fer dia a dia, per també els animals pateixin menys fora de l'aigua, menys estona. El teu pare devia fer feina amb això? No, jo quan vaig començar, nosaltres quan vam començar tampoc, ho fèiem tot supermanual, inclús no teníem ni bomba d'aigua, agafàvem amb poals, i sí que es ve que hem anat invertint en això. Molt bé. I el mariscador es fa o neix, que diguéssim? En el meu cas es fa, perquè jo no hagués pensat mai que hagués acabat fent feina d'això, i res, però bueno, la veritat que supercontenta. És una feina que m'ha agradat molt, un poc feixuga, sí, però físicament has d'estar ben descansat cada dia per estar al màxim, sí, en forma, però no, molt contenta. És com si no fes feina, estic aquí en un entorn privilegiat. Bueno, jo no em vull enrotllar perquè suposo que tenim que anar a buscar els músculs, no? Sí. Vaig bé? M'he de canviar? Jo veig que vas una mica net, eh? Sí? Igual li podem deixar un pot de roba, no? Molt clarinet. Si teniu unes botes o alguna cosa... Sí, te deixem un pot de cosa. Perfecte, doncs vinga, som-hi. Molt bé.